Quica, Eneida, Coloma, Miquela i Agustín. Sou el concursants nominat d'avui vespre. No habéis sido capaces de superar a vuestros rivales. Ahora nos vais a tener que demostrar que os vais a ganar una plaza para el programa de la semana que viene. Sou conscients de que arribam a la recta final. L'exigència serà màxima. En un moment, a Queen i guanya, dos de vosaltres vos veureu obligats a abandonar el programa. La prueba que viene ahora es la más complicada de todos los programas, aunque no lo parece. Prepararos. Ara començarà la prova de l'eliminació. I en aquesta prova hi ha una gran sorpresa. Sempre surten amb una cosa diferent i mai ho sabem. Sempre el que pensàvem, després no és així. Crec que si hi ha una mescla aquí d'ingredients o de... Concursants, el primer que haureu de fer és decidir quina recepta voleu fer per evitar ser eliminats. Aquest plat l'haureu de fer amb els ingredients que hi ha al rebost. Disposeu de 50 minuts per presentar-nos el vostre plat. Por eso os recomendamos que miréis muy tranquilamente qué productos tenéis, que lo comentéis entre vosotros, qué queréis hacer y después nos lo digáis. Tots teniu en els vostres taurells unes cartolines en les que haureu d'escriure el nom del plat en lletra ben clara. Per fer tot això, tindreu 2 minuts.